Parlem ara de cultura, parlem del Circ Reluí, aquest circ històric que ara mateix està instal·lat a Barcelona en l'espectacle Todo Locura, amb dues de les seves protagonistes, són les germanes Reluí. Què tal, Emily? Molt bon dia, benvinguda. Bon dia. Què tal, Nitela? Benvinguda Sense Control. A més, sou bombolla, us tenim molt a propet, no? Gràcies a aquest... Podeu estar al sofà com si estiguéssiu a... Bueno, ahir me vaig fer la prova del Covid i vaig sortir negativa, o sigui que... Perfecte. Fantàstic. Tot bé. També perquè com ha sigut clar adaptar-se... Vosaltres viviu al circ de tota la vida, si no m'equivoco. Com ha sigut, clar, aquest confinament primer i totes aquestes conseqüències? Ha sigut una miqueta més divertit que els altres o encara més dur? Bueno, teníem que agrair que el primer confinament ens va agafar a Reus i nosaltres ja teníem tota l'estructura del circ muntada. Llavors hi havia la carpa i totes les caravanes al voltant. Llavors nosaltres sí que fèiem el confinament a les caravanes per anar a entrenar dins de la carpa del circ. Llavors era una mica com un espai una mica obert, que sí que estàvem moltes hores a la caravana, però també passàvem moltes hores dintre de la carpa i era com dos ambients, perquè almenys sortia... Sí, ens va salvar tindre la carpa muntada i poder entrenar una mica, fer una mica de vida també dintre de la pista i poder continuar una mica amb la nostra activitat física, perquè si paràvem la nostra activitat física, apaga i vámonos. 5 mesos ja... Perquè quantes hores entreneu al dia, més o menys? Veurem imatges ara del tipus d'espectacle que feu ja més en particular. Quina part del cos és la que més treballeu? Sí, bueno, l'entrenament és una mica llarg perquè és l'escalfament, sobretot, que amb aquest fred, sobretot, tens que escalfar molt els músculs i estem com unes 3 hores, més o menys, al dia. 3 hores al dia? Bueno, ara, perquè abans era una mica... Era més? Quan no sabem fer la disciplina, estem com 5 hores al dia, al matí, a la nit, perquè és algo que no saps fer, llavors tens que començar de zero. Bueno, és com un treball. Clar. La gent es passa 8 hores treballant i nosaltres ens passem potser no 8 hores entrenant, perquè el cos hi ha un moment que diu basta, però sí que moltes hores, 4, 5 entrenant i 2 actuant. L'actuació dura 2 hores, o sigui que al final és un treball. I podríem dir que porteu tota la vida dedicant-vos a això, no? A més, a aquesta saga familiar, que a més, a dia d'avui teniu espectacles com repartits arreu del territori, esteu vosaltres a Barcelona amb aquest Todo Locura, que és... Què podem veure aquí? Quina diferència hi ha amb altres espectacles? ¿Por qué Todo Locura, vuestro circo? Bueno, som la 5ª generació, nosaltres, de la família, i, bueno, Todo Locura és una mica un joc de paraules que hem volgut fer amb aquesta locura de la situació que tenim, però també que la gent que es vingui amb la nostra locura, que s'ho passarà molt bé, que s'oblidarà dels problemes, que ara mateix hi ha uns quants, i és un espectacle molt d'humor, molt dinàmic, sobretot molt d'humor, i la gent ho necessita. Ho necessita i sí. Una cura d'optimisme, de bon humor, de passar-s'ho bé, jo crec que... I sobretot risc, també hi ha uns números increïbles de risc, unes coses espectaculars, típic de circ, que no et deixarà... Sí. Hi ha uns nois nous de França que fan un número de bàsquet que no havien estat mai a Catalunya, i la gent quan veu això, que és completament diferent, que no es veu mai al circ, doncs sí, coses així que són molt guais. Espectacle, no? Sí. I quan vau començar les dues a la vegada? O va començar abans una i després l'altra? Ens van regalar un monocicle quan tenia 3 i 5 anys. Llavors, sí, més o menys van començar igual, però sí que... Com ella és una mica més gran, ja començava una mica abans, però sí. No tanto, Dos anys. Exageració. Sí, una mica més gran sí que és. Però no es nota, això és important. Veiem unes imatges vostres d'un vídeo que vau penjar a les xarxes socials en aquests Nadals, perquè la gent també acabi de veure com és aquesta sincronització en aquest escenari que bé s'ho passen la Emily i la Nitela. Mireu. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Jo m'imagino que vèrtic no teniu. En sèrio? Ella té. Sí. Això és la nostra discussió. Cada vegada que sortim fora de la pista i estem al backstage,
jo m'enfado amb ella perquè no deixa que el noi que ens fa el motor ens monti més amunt. Bueno, més no. És que estava molt baixes i ella, que no, que si ens fem mal, què? No pugis més. I jo, però és que no, perquè la gent vol veure l'alçada, el risc, ui, si es cauran, i tu estàs aquí baixa i no, i llavors és la discussió tots els dies de la nostra vida. I entrenant no, entrenant perquè ho veig tot molt... No, ja a la pista sí, perquè amb l'adrenalina sí que deixo que facin el que vulguin, però ja entrenant jo dic, uf. Sí, però surts i hi ha la discussió. Aquestes imatges, quants metres està més o menys de distància? Des que aneu pujant, quin és el salt màxim? Sí, bueno, jo crec que tranquil·lament 7. Sí, un 7. Bueno, sí. És normal que tingui una mica de... Gràcies. Jo amb 1,5 metres ja tindria, imagina't. Gràcies. I alguna vegada heu sortit enfadades a actuar? Que dius, avui hem tingut una discussió i ja veuràs, i ara com no m'agafi bé... Sí, però per sort intentem separar les coses, perquè si no... Cadascuna fa lo seu i normalment les discussions són després de l'actuació. Anem totes jiji, jaja, què tal, què qual, i quan sortim, ahir ja... Però bueno, luego tens que pensar que les dues hem donat el 100%, perquè les dues davant de la gent volem donar el 100%, volem fer-ho el millor possible, però és que és el directe i són molts factors, no és solament el factor físic, que és a vegades tens algun dolor o a vegades rellisca una mica més, tal. Llavors sí que ens podem enfadar una mica, però després tenim que pensar que les dues hem donat el millor que hem pogut en aquest moment, llavors, bueno, se'ns passa. Clar que sí. L'assaig sempre és a la mateixa rutina per arribar a l'espectacle, perquè les dates generalment són al cap de setmana, i a més aquest any l'espectacle amb aquestes mesures de seguretat, no? Recordem que la cultura és segura, hem d'anar a veure aquests espectacles, hi ha moltíssima gent, un gran percentatge de la població que viu d'aquest sector i molts altres que també han estat molt perjudicats en aquest any. Com és la rutina? Assaig cada dia, després l'alimentació suposo que també deu ser una cosa molt mil·limetrada, generalment, o què? Sí, bueno, com fem tant d'esport, ens podem permetre una mica de menjar, no el que volem, però sí que és controlat, però sí que no som a rajatabla, perquè entrenem molt i tot ho quemem dintre del... Sí. I sí, entrenem abans de l'espectacle, i una mica per tenir tot a punt, després de l'espectacle, i si surt algo malament o algo, sí que fem un repàs al matí del dia següent, o depèn, però sí que estem tot el dia pensant en això i que no volem fer nada malament ni res. Heu hagut d'improvisar en algun número? Sí, perquè de vegades passa alguna cosa o alguna cosa s'estrenca. Sí, l'altre dia estàvem actuant i es va apagar la música enmig de l'actuació. O sigui, la música està molt forta i de repente estàvem fent un ball i de repente sense música. Llavors tenim un bateria en directe, que sí que toca la bateria i tal, i va començar a fer un ritme i nosaltres vam ballar una mica el ritme i vam continuar. O sigui, va ser... Però cosetes així que sempre... És que en totes les funcions passa alguna cosa. Sí, totalment. Si no és una cosa o una altra, però bé. Sí. Què és el que més us agrada de la vostra professió? Suposo que viatjar, també, que estem tot el rato viatjant i mai estem en un lloc i és com... Per nosaltres és normal, però que ens agrada, i estem amb una part de la família i al circ i, sí, jo crec que això. Aquesta és la part més positiva i suposo que hi ha una part també negativa, de molta disciplina i molta constància. Sí, estem acostumats, però sí que sabem que és una mica intensa la vida de circ, perquè treballes amb els teus companys i convius amb els teus companys de treball. No és que pots sortir, jo me'n vaig del treball, no, és que estàs ahí tot el dia. Llavors, és un bucle, 24/7. Una mica intens. No desconnectes mai i no tens rutina, perquè no pots planejar el que passarà d'aquí una setmana, perquè potser hi ha molta gent i tens que posar 3 funcions més, o potser un cap de setmana tens que fer una altra cosa, o estàs a la teva caravana i pots fer això o l'altre, tal. Llavors és com que no tens rutina, és com un bucle, sempre estàs allí, però clar, és que per nosaltres és tan normal i tant de tota la vida que no veiem potser la part negativa, perquè és com si te diuen a tu, la teva casa, què hi ha de negatiu? Jo estic a gust a la meva casa. És un show allà dintre. I després teniu algun dia festiu? Avui és el vostre dia festiu. Dilluns, dimarts i dimecres normalment descansem d'actuacions.
Sí, normalment. Que sí que entrenem i tal, però d'actuacions no. Suposo que és sempre una trobada... Sí, es nota moltíssim. Agulletes. Sí, es nota moltíssim. El dijous es nota que... El dijous és el dia més dur de la setmana, perquè tens 3 dies lliures que sí que has entrenat, però als entrenaments no dones el 100% com a la funció, que la funció ja és el màxim, però sí que el dijous... Seria el vostre dilluns, no? Sí, acabes el número i dius, mare, allà. La gent està acostumada a anar al circ o ens falta potser consumir cultura d'aquest apartat, la del circ? Mica en mica, sobretot els joves, estan venint al circ moltíssim. Jo crec perquè veuen, per exemple, venen amb la família i ve el jove i després diu, hòstia, doncs m'ha agradat, no és tan per petits ja, almenys aquest circ, i portaré els meus amics. I el veus una segona vegada amb el seu grup d'amics i amb la seva parella o tal, i que jo crec que la gent està una mica... li està agradant el circ i que veu que no és el típic circ ahí amb el clown que es cau i que ja no està de moda. Això que el circ ha evolucionat i nosaltres hem evolucionat i és un espectacle com qualsevol altre, com el teatre, com... Sí. Quins referents teniu vosaltres? De circ potser que heu vist presencialment, o no sé si alguna pel·lícula, alguna sèrie, algun espectacle de televisió que recordeu, perquè seria molt interessant veure en aquest 2021, aquí a Espanya, per exemple, un gran format televisiu de circ. No sé si a TVCAT es podria fer un format així, però hi ha altres països... Aquí no hi cabríem, hi ha altres països que sí que es fan. Un reality show al circ donaria molt de què parlar. Sí, molt de reality, no? Per això t'agrada el dia a dia, no les càmeres, sí, això sí. Bueno, normal, però sí que hi ha de tot, però un referent no sabríem, perquè nosaltres, com el nostre circ és tan diferent a tot lo de més, i a nosaltres ens agrada això, el circ com a l'antiga, el circ que ja no queda, que no solament entres i veus un espectacle, que quan entres per les portes del circ és com un petit poble, que pots visitar totes les caravanes i tal, llavors el referent sempre ha sigut la nostra família. Us coneixeu tots? Sí, ara no som tants, perquè amb la pandèmia tampoc són uns 40 i pocs, i clar, els conec, com si fos jo. Ja t'he puc dir, jo veig la cara de algú per al matí, jo ja sé el que has fet per la nit, el que vas menjar ahir, tot. És que en el circ que no pots fer res. Clar, no pots fer res perquè estem uns amb els altres, llavors sí que ens respectem perquè ja sabem la intimitat de cadascú i tal, però és que és paper, les caravanes són paper, o sigui, és que es veu, es sent, tot. Mira, aquest està parlant amb... bueno, sí, amb aquest amb ella, bueno, tal. Tu, quin rotllo que tenen avui, no? Tot, o sigui que aquí no... Que ens fem els tontos, potser també alguna vegada, però que s'ha però és normal, sí. Com hi veu vosaltres els números que després acabem veient? És una proposta que entre tots més o menys acabeu definint, o com és la vostra disciplina podeu crear el 100% el que us agrada? Sí, cadascú crea la seva actuació com vol, però després tenim una coreògrafa que ve i ens posa tots a ratlla, i si veu alguna cosa que no li agrada, també ho canvia, perquè també som un grup i tenim que estar tots coordinats, hi ha moltes coreografies, i que ens té també ahir moltes hores entrenant això i gesticular i tot, i sí que... Però cadascú, si pot, fa el que vol, si ens agrada una música la posem, o sempre quedar-nos una mica en l'estil del circ, que és un circ clàssic, i sí. Fem per acabar aquesta estoneta amb elles un petit test que em preguntes potser que ens han fet gràcia, que hem trobat i que volíem conèixer una miqueta millor a l'Emili i a la Nitzela, i l'Helena ja us fa 4 o 5 preguntetes. Sí, jo us preguntaria, què sou, de pallassos o de trapecistes? De trapecistes. És que els pallassos aquests de tan maquillats i de... Són més de còmics que pallassos. Clar, més de comicitat. El Gran Showman o Agua para Elefantes? Agua para Elefantes. Pues jo potser el Gran Showman. És que a mi els animals me fan molta pena. A mi m'agrada la pel·lícula. Jo vaig veure per segona vegada l'altre dia el Gran Showman i és que entre la banda sonora i tot, jo també em quedaria amb el Gran Showman. I Agua para Elefantes és més sentimental. Gavi, Fofó, Miliki. No saben qui són? Sí, los payasos de la tele, ¿no? Sí, los payasos de la tele. Bueno, sí. Jo sí. Els tres. Anaven en pack, no? Sí. Molt bé. En l'època d'animals, elefants o tigres? Elefants. Quina disfressa escolliríeu? La dona barbuda o el cap de pista? La dona barbuda.
Per ser diferent, no? Ya estoy disfrazada, ¿te imaginas? Sí. El cap de pista, sí. Cap de pista. Li deixo a ella I després anava a preguntar, Gran Hermano o Got Talent? Bueno, jo Got Talent tinc ja. Clar, bueno, Gran Hermano. això. Sí, Gran Hermano. Tu sí? Gran Hermano. Us vam veure si no recordo malament, la tercera edició, no?, Sí. de Got Talent, Sí, i crec que que ja també va començar tot a nivell mediàtic, i amb aquest pas també de la nit del Parc, Gran Hermano, Sí. que també suposo que hem conegut una miqueta més el circ de prop, o no sé si el públic més de les xarxes socials també s'ha provat al circ una miqueta a veure Sí, bueno, espectacle. el fet de jo entrar a Gran Hermano, pues, molta gent jove venia al circ per veure'm a mi o per treure's una foto, per conèixer la noia de Gran Hermano, i després la segona vegada que els veia per al circ ja no era per veure'm a mi, era perquè li havia agradat el circ, Clar. venien i llavors vam fer un espectacle molt més per joves i adults, que els nens no s'avorreixen, però ja és un espectacle molt avançat, amb un humor molt actual, amb bueno, i llavors pues, molta gent jove s'apropa i companys de la tele sempre estan passant per al circ o d'altres programes, llavors això vulguis o no, la gent sap que bueno, si els agrada a tothom, pues jo també vull anar, tal, i es crea com el circ que està de moda. Ja està. Ara les relacions amb el públic és una miqueta diferent per aquesta distància social, però quan la gent venia, no?, i preguntava curiositats, us preguntava sobre la vostra rutina, sobre el vostre dia a dia, sobre la professió, o generalment què compartia la gent amb vosaltres? Pregunten tot, Sí, ens pregunten tot, com si teniu tele, si teniu internet... Ens pregunten unes coses molt estranyes, Clar. però que sí que és normal. Com si perquè fossis d'un altre món, no? Sí, és normal, però bueno, que ens fa gràcia les preguntes que ens fan. Però sí, com és una vida una mica diferent i Clar. que anem viatjant, doncs no saps on viuen exactament, però sí. Que bo. Veieu la televisió? Teniu televisió? Sí. Sí. Veieu TVCAT? Cada matí sense control ens veieu... Home, per favor. Bueno, no, a però partir miraré, d'ara segurament. a partir d'ara sí. Ara els 40 del circ ho veuran. Sí, ja diré. Doncs us agraïm aquesta estoneta al Sense Control. La gent des de casa que s'apropi al Circ Reluí fins al dia 28 de febrer aquí a Barcelona. I després hi ha intenció també de continuar la gira? Teniu ja dates i llocs programats? Bueno, sí, farem una gira per Catalunya, encara no sabem exactament on, perquè no ho hem preguntat, Clar. segurament la meva mare sí que ho sap, però sí, estarem per aquí a prop i farem altres dates, esperem. I aquests ulls tan espectaculars són de mare, de pare, o d'àvia o d'avi? El nostre pare els té clars i la meva mare els té marrons. Perquè Déu-n'hi-do. I els teus ulls, Helena, són de pare o de mare? Perquè també veia De la que mare, presentava. sí. Està per Mare, ella. De mare i d'àvia. Ah, mira. Que bé. Gràcies, Emili Nitzera, per aquesta estoneta al Sense Control. Molts d'èxits, que continuï la cultura, que ho gaudiu i que podeu tornar aquí al Sense Control a explicar-nos també bones notícies relacionades amb que continua Moltes gràcies l'espectacle. a vosaltres. Gràcies.